Hola a tots! Avui comencem a aprendre una cançó en flauta. Recordeu, la flauta sona, així que abans de bufar demaneu permís i no buféssiu fins que no estéssiu segurs que ja vos sabeu bé la posició dels dits. Comencem a practicar. Avui estudiarem la primera frase. La, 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 fa, sol, la, si bemoll. Fixeu si és fàcil. Primer, 5 las seguits. La, fa, aixeco, sol, aixeco, la, si bemoll. Una vegadeta més. La, fa, sol, la, si bemoll. Recordeu que el si bemoll és com un fa, però que aixequem este dit del mig. D'acord? Va, una vegada més. La, fa, sol, la, si bemoll. Ja tenim la primera frase. I ara us la poso aquí. Si esteu treballant en un ordinador en teclat, toqueu la K i es quedarà parada la imatge. Si no, doncs feu pause. I aquí teniu la primera pàgina del llibre de partitures, que us invito a que us prepareu. Veu la clau de sol, un bemoll a l'armadura, compàs de 4x4 i tenim 3 compassos. Veu que aquí al final hi ha punts suspensius perquè la cosa continua. Vinga, ens veiem al proper vídeo en la segona frase de la cançó. Adeu!